Dilluns de Festa Major és sinònim de partit de confrontació esportiva entre els mitjans de comunicació de Terrassa i els polítics de la ciutat. Avui estem a l'àrea olímpica, l'escenari habitual d'aquest partit, i sobretot amb moltes novetats. Per començar, moltes cares noves que trepitgen per primer cop al terreny de joc. Recordem que tan sols fa unes setmanes que es va constituir el nou ajuntament i sobretot per part dels periodistes, amb una molt bona paritat entre homes i dones. Anem a veure com va aquest partit tan sols unes hores després que Dani Olmo, el terrassenc, es proclamés campió d'Europa sub-21 amb la selecció espanyola. Anem a veure si saben més o menys fer alguna cosa que vam veure ahir per televisió. Anem a veure aquest partit entre polítics i mitjans de comunicació.
final de partit aquí a l'Any Olímpica amb una clara victòria dels mitjans de comunicació per 6-2. Evidentment... Final del partit aquí a l'Àrea Olímpica amb una clara victòria dels mitjans de comunicació per 6-2 i amb un mal perdre per part de la Corporació Municipal, que també ens ha fet una miqueta d'aigua degut a aquesta onada de calor que tenim a sobre. Però bé, el més important és la victòria. Com sempre, comencem amb l'equip perdedor. Tenim amb la responsable de la regidoria de comunicació, Niki Ramírez. Què tal, Niki? Molt bé. Derrota per 6-2. El més important era participar i sobretot veure aquestes cares noves que hi havia avui aquí al terreny de joc, no? Sí, era una oportunitat de conèixer-nos dins del camp, perquè també és una manera diferent de fer esport, d'estar tots junts, conèixer i passar-ho bé en aquesta festa major. Bueno, què t'ha semblat el partit? És una tradició, no?, que els mitjans de comunicació acabin guanyant el partit, però com ho has vist? Això diuen, però no sé, segurament l'any vinent ja estarem més preparades i bueno, jugarem millor. Bueno, el més important, sobretot avui, és, a part del partit i fer una miqueta de germanor amb els mitjans de comunicació, és que hi ha hagut també una presència femenina molt important. Jo m'imagino que com a exfutbolista també ho valores i tot això, no? Sí, cada cop estem donant més pas, és més important que les dones agafem una mica el terreny de joc i comencem a jugar i fer pinya amb els nois. I per nosaltres, bueno, estem encantades, s'ha notat que cada cop tenim més presència, que juguem millor i mica en mica anirem pujant el número de jugadores. Bé, tenim Terrassa com una de les ciutats amb una llicència més alta de federades, de noies, alguna cosa també ha sigut d'enorgullit, no?, com a esportista i també com a regidora, no? Sí, aquest any han augmentat molt les fitxes federatives i realment és un orgull veure tantes nenes jugant i que cada cop van creixent i que arriben a lligues cada cop més grans, no?, aquest any, sobretot a Terrassa, molts equips, per exemple, juvenils que han anat ascendint de categoria, segurament arribaran a categories més altes que nosaltres hem fet. Molt bé, Niki, anem a per la part guanyadora. Estem amb Joan Fitó, company de Diari Terrassa de Catalunya Ràdio. Felicitats. Moltes gràcies. Hem mantingut una miqueta la tradició de guanyar aquest partit. Sí, però ha sigut complicat, eh? Vull dir, ara ho dèieu, el 6-2 és una mica enganyós. Hem començat molt bé, hem tingut l'oportunitat de fer 3 o 4 gols ràpids, però ens ha costat. Al final ells han tingut ocasions. De fet, els nostres porters han sigut els millors del partit, pràcticament. El Miqui a la primera part ho ha tret tot. I al final a la contra ells estaven tirats cap endavant i hem pogut rematar-ho. Què t'ha semblat la nova corporació? Estem bé en cares noves, avui sobre el terreny de joc. Què t'ha semblat una miqueta al nivell dels nous polítics? M'ha semblat molt bo, l'ambient fantàstic, primer de tot. Vull dir, és el més important en dies així, que la gent es conegui, que la gent estigui contenta i pugui gaudir d'una jornada ja tradicional i que és bonica per la ciutat. I el nivell, doncs, bastant alt, la veritat. Ha estat molt bé el partit i està molt bé que ens puguem anar coneixent tots i que hi hagi aquesta relació. I a més, el més important, sobretot, que hi hagin polítics i periodistes. Ja saps que hi ha precedents en el qual això neguitejava una miqueta els mitjans de comunicació. Això és el més maco, no? Que hi hagin periodistes i polítics. I a més, periodistes amb molt nivell, polítics amb molt nivell, polítiques amb molt nivell. De fet, vull dir, ja et dic, el partit ha sigut fantàstic. Inclús les millors han sigut les noies, i això diu molt, i ens ho hem de plantejar de cara al futur, perquè ha de ser així, que hi hagi una paritat de nivell, tant a nivell esportiu com a nivell polític i a nivell periodístic, perquè al final és important que hi hagi el mateix nombre de dones que d'homes a tot arreu. Com titularàs la crònica? No, crec que no la faig jo, crec que la fa el Jordi, però ara m'agafes molt en fred, no ho sé. Jo vols dir que no sé, no hagués estat millor pels polítics degut a l'onada de calor que s'ha suspès algunes activitats? Home, ells els hagués anat bé no jugar, eh? Sí. Bueno, no hi ha color, no hi ha color. Vull dir, al final, 6-2, el resultat és el que és. Em recordo el clàssic de fa molts anys. Som superiors, no hi podem fer res. Molt bé, felicitats, Joan. Merci. Doncs polítics i periodistes, el més important és aquesta comunió que sempre hi ha al final de cada partit amb aquest 6-2. A la qual cosa, ara ve el més maco, que és recuperar les forces amb l'esmorzar i aixecar aquest trofeu de campions. No has hecho nada.